Hola. Hola! Mira, els hi estic dient als meus alumnes que aprendran a fer servir una miqueta el Docs. El Docs? I això què és? És el tractament, el processador de textos que té el Google. Mira, avui veurem l'índex. Mira! Com que? Mira. Sí, això és l'índex, com que l'hem de veure. Escolta, ja saps que jo el que vull fer és un... Sí, tutorial, per això dic tonteries. Mira, deixa-ho estar i els hi expliques com funciona l'índex a Docs. Au, som-hi! Vinga, però sigues pràctic, que si es fa molt llarg és pesat. Tu sí que ets pesat! Mira, fes el favor. Vinga, comença. D'acord. Mireu, per fer l'índex el que farem és fer l'índex com si fos de la complementària, les tècniques d'estudi. Aleshores, què fem? La primera cosa és posar el títol. Índex de tècniques d'estudi. Ja, i ara? No, és que nosaltres farem l'índex dins d'una taula. Molt bé. I ara què hem de fer? Doncs ara anem a insereix taula i fem una que tingui 4 caselles. I aquí, a la primera, posem num, que vol dir número. A la segona posem data. A la tercera, contingut. I a la quarta, mat. Matemàtiques. Que no t'enteres. Material. I què has fet ara, que no m'hi he fixat? Em poso aquí sobre i puc fer la columna més llarga. El que faig és num petita, data petita, contingut llarga i mat una mica més petita. Ja, però aquí això no hi cap res. Ai, quina paciència! Ara et poses a dins la casella, botó dret, i insereix una fila a sota. A veure, torna. A dins la casella, botó dret, insereix una fila a sota. Sí, molt bé. Número 1. Perquè és la primera sessió, oi? Exacte. Data. Posem que va ser 15-09. El 15 de setembre. Molt bé. I contingut? Presentació assignatura i índex. Això sí, és el que vam fer el primer dia. I de material? Material? Res. Molt bé. I l'índex serà més llarg. Sí. Seleccionem o ens posem a sobre d'una, botó dret, insereix una fila a sota. I així es poden anar inserint les files que vulguis. Clar. O mira, si jo selecciono 2 i faig botó dret, ja puc inserir 2 files, a sobre o a sota. Està bé.
Sessió 2. Com que les sessions són de setmana en setmana, 22 de setembre. I aquí posem Inigo Màrius. Això què és? Ui, ja els hi explicaràs. Molt bé. D'acord. Doncs em sembla que amb això ja en tenim prou. Molt bé, doncs fins a la propera.